Bona tarda, benvinguts al Laboratori de Química. Avui farem una pràctica centrada en l'electroquímic, en concret com afecten els canvis de concentració electroquímic aplicat al principi del Chatelier. Per això anem a veure els productes i materials que necessitarem. Aquí tenim el hidròxid de sodi en forma de llenties, aquí tenim la dissolució d'hidròxid de sodi 1 molar, una altra dissolució d'àcid clorhídric 1 molar també, la dissolució de dicromat de potassi de color taronja i la solució de cromat de potassi, d'acord, de color groc, totes dues 0,1 molar. També necessitarem uns quants vasos de precipitats, una espàtula i, per últim, la gareta de tubs d'assaig on col·locarem els diferents productes. Això són tots els materials i productes que necessitem. Bé, ara anem a abocar, d'acord, el cromat de potassi en 2 tubs d'assaig. Llavors, en el primer tub, posarem a la pica, posarem una gota, i vertim una quantitat en un tub i la fiquem aquí. Ara agafem l'altre tub d'assaig que els he posat a l'altra banda per diferenciar-los, ja veurem per què. Llavors agafem i ara fem el mateix procediment. I llavors deixem aquí l'altre tub d'assaig. Els extrems seran cromat de potassi. Deixem aquí el got, agafem el dicromat de color taronja i el primer tub veieu el color taronja tan potent que té, i ara el segon el mateix i ja tenim els 2 tubs. Deixem aquí l'altre got. I ara començaríem la pràctica. Ja tenim els 2 tubs i recordem que aquí tenim l'àcid clorhídric en el vas de precipitat grans i en el petit tenim el hidròxid de sodi. Si es tinguessin en 2 vasos iguals, hauríem de posar en un rotulador el producte que tenim per poder diferenciar-lo. Jo he diferenciat per les mesures dels vasos de precipitats. I ara procedirem a fer la pràctica. Bé, hem escrit a la pissarra la reacció d'equilibri que farem. Per això m'he tret els guants i les ulleres per poder escriure amb més comoditat. Bé, la reacció d'equilibri que farem és una reacció d'equilibri cromat dicromat, com hem presentat els productes. On el cromat és de color groc i el dicromat és de color taronja. Bé, llavors, quina és la reacció? Tenim 2 ions cromat més 2 ions hidroni en equilibri amb un ió dicromat més 3 aigua. Com podem veure, d'acord, aquí tenim els ions hidroni que provenen dels àcids. I per altra part, també tenim els ions hidroxil que provenen de la base, de l'hidròxid de sodi. Clar, els ions hidroxil el que farien seria reaccionar amb els ions hidroni per donar aigua, en la qual, quan posem una base, naturalment, els ions hidroni baixaran la seva concentració. Tot això, d'acord, és la reacció que farem, d'acord? Llavors tenim l'equilibri entre el cromat i el dicromat. Llavors, quan observem canvi, vol dir que hi ha hagut un canvi de groc a taronja, de cromat a dicromat, o a l'inrevés, de color taronja a groc, de dicromat a cromat. Quan no es produeixi reacció és perquè no hi ha hagut una alteració, d'acord? No hi ha hagut un desplaçament en la reacció, amb la qual cosa voldrà dir que es mantindrà el color. Llavors a vosaltres heu d'explicar per què passa això, el raonament. D'acord? Anem a la pràctica. Ens aportem aquí i ara començarà la pràctica. Ara em tornarà a veure amb els guants i les ulleres posats. Fins d'aquí ara uns moments. A veure, ¿dónde está mi cámara? Ah, sí, está aquí. Siempre quiero decir eso. Bé, agafem
les pipetes Pasteur, que se m'havia oblidat dir-ho abans, per agafar les dissolucions d'àcid clorhídric i hidròxid de sodi. Llavors començarem per el tub de fumat de potassi, tub groc, al qual hem d'afegir unes gotetes d'hidròxid de sodi i anotarem els canvis que es produeixen. Procedim, agafem, deixem i ara agitem perquè arribi tot l'àcid clorhídric, però ja podem veure en la part de dalt que s'ha produït un canvi, no? Doncs aquest canvi que s'ha produït és el que heu d'anar. Bé, deixarem aquí i ara anem a fer el mateix. El pas següent és agafar el cromat, bicromat de potassi, el bicromat de potassi de color taronja i afegir-li hidròxid de sodi. Procedim. Llavors fiquem unes gotetes. Deixem estar. Llavors agitem. Però ja veiem que el color taronja està tornant cap a un color, com podeu veure a la part de baix, d'acord? I si seguim agitant o poséssim una miqueta més d'hidròxid de sodi, es veuria encara més, s'està produint un canvi, ara es veu perfectament. D'acord? Llavors també s'ha produït un canvi. Recordem que aquest era el tub de cromat, s'ha produït el canvi. El tub de dicromat també s'ha produït el canvi. Bé, ara passem al pas tercer. Ara farem tot el contrari. Ara anem a veure què passa si agafem l'àcid clorhídric que ens havíem posat al cromat, ara li posem al dicromat. Anem a veure. Llavors agafem àcid clorhídric, una bona quantitat, i llavors l'afegim al tub de dicromat. Vinga, tot aquí dintre. Si teniu qualsevol dubte, torneu a agafar i l'afegiu una miqueta més, perquè es vegi si hi ha canvi o no hi ha canvi. Bé, sembla que no passa res. Que no passi res a la química no vol dir que a la reacció no succeeixi res interiorment. D'acord? Cap canvi de fora no implica que dintre de la reacció no hi hagi hagut canvis. Això és important també que ho sapigueu. Llavors, però, en principi, des de fora no observem cap canvi. D'acord? Quina explicació hi ha? Bé, això és el que haureu de buscar vosaltres. Ara agafem el tub de cromat, d'acord? I l'afegirem ara hidròxid de sodi. Abans havíem afegit àcid clorhídric. Anem a veure. Hi haurà canvi o no hi haurà canvi? Hem afegit, en principi, no notem cap tipus de canvi en el color, seguim afegint i veiem que el color continua sent el mateix, el que he dit abans, d'acord? Cap canvi des de fora, però dintre no vol dir que no hi ha hagut cap canvi en l'interior de la reacció. Bé, doncs hem vist un primer pas en el cromat, hem afegit àcid clorhídric, hi ha hagut un canvi. En el dicromat hem afegit hidròxid de sodi, hi ha hagut canvi. I en aquests dos últims hem fet a l'inrevés i no hi ha hagut canvi. D'acord? Quina explicació hi ha d'això? Doncs hauríem d'anar a la reacció i el que hem explicat abans. Bé, ara ja només falta l'últim pas. L'últim pas en què consisteix? El primer tub que havíem agafat, el que era de cromat i ha canviat a dicromat, ara el que farem és agafar unes quantes llenties d'hidròxid de sodi, d'acord? I ficar-les dintre del tub a veure si observem algun tipus de canvi. Llavors, agafarem unes quantes llenties, ja veieu aquí les llenties d'hidròxid de sodi, i ara agafem el tub
d'acord? Agafarem una miqueta menys perquè no se'n caigui i llavors les fiquem dintre en cura de que no caiguin. Llavors, ara hem d'esperar a que reaccioni perquè està en estat sòlid i fins que entra en dissolució triga, com veieu, mica en mica va entrant en dissolució i la part que va entrant en dissolució, com veiem, està provocant, d'acord, que el color torni a canviar el que hi havia inicialment. El que passa és que això, d'acord, bé, sembla que això treu una mica. És igual, sempre tenim una solució. Hem posat un tap sense que vosaltres doneu compte. I ara removem bé perfectament cap a dalt. Anem així. Ja està, tot de color groc. Veieu que fàcil? Amb un tap tot és molt més senzill. Veiem que ha canviat de color taronja i groc, amb la qual cosa hem tornat al color inicial. Bé, això seria l'última part de la pràctica. I ara heu de raonar perquè s'ha produït els canvis. Heu d'aplicar el principi de Chatelier de tal manera que feu un raonament de per què en alguns passos hi ha hagut canvi i en altres no hi ha hagut. Això seria tota la pràctica per avui. Moltes gràcies.